Bona nit, ja tenim dia i hora. Els Reis de l'Orient arribaran a Terrassa el 5 de gener. A les 4 de la tarda aterraran en helicòpter a Torre-sana i a partir de les 6 començarà la tradicional cavalcada pel centre de la ciutat. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Els venedors de loteria temen una forta baixada de vendes pel sorteig del dia 22. L'any passat ja van patir una baixada d'entre un 8 i un 10%. Enguany, s'espera que cada terrassenc gasti una mitjana de 50 euros en el sorteig. La UPC acull el primer concurs d'avions Paper Air Challenger d'aeronaus de paper. Es tracta d'una iniciativa de l'Associació d'Estudiants Trencalòstim de l'Escola Superior d'Enginyers. A l'Ateneu Terrassenc es pot visitar l'exposició dedicada al centenari de la flora de Catalunya, del botànic Joan Cadavall. La mostra sobre l'obra més important publicada per l'autor es podrà veure fins al dia 20. Arriba el Nadal i són moltes les iniciatives esportives que es duran a terme a la nostra ciutat. L'escola de futbol Manu Lanzarote organitza un torneig amb la participació, entre d'altres clubs, de l'Atlètic de Bilbao i també de l'Espanyol. També parlarem del Terrassa, que engega una campanya per aquest proper cap de setmana. L'objectiu és convertir tots els gols que hi hagi a l'Olímpic en regals. Com cada dimecres, també repassarem la resta de les competicions del passat cap de setmana i ho farem amb especial atenció al bàsquet i a l'handbol. Tot a punt per l'arribada dels Reis de l'Orient. El 5 de gener, Ses Majestats arribaran a Terrassa en helicòpter i a les 6 de la tarda arrencarà una cavalcada que aquest any recupera alguns elements per fer-la més lluïda i més espectacular. La cavalcada de Reis 2014 recupera algunes tradicions d'altres èpoques per enriquir-la i guanyar en espectacularitat. Així, Ses Majestats arribaran en helicòpter el dia 5 de gener a les 4 de la tarda. La parella aterrarà a la plaça Major de Torre-sana. Per tant, d'aquesta manera doncs, recuperem una tradició dels anys 80 que ens ha semblat doncs, que dona un punt d'espectacularitat i d'emoció sobretot doncs, pels nens i les nenes que tant aquella tarda com aquella nit doncs, han de ser els autèntics protagonistes. No és l'única novetat. La comitiva començarà a circular mitja hora abans. A les 6 de la tarda del 5 de gener partirà de la plaça Doctor Cadavall per arribar a les 8 a l'Ajuntament i ajustar-se a l'horari familiar d'aquella data. Al Raval es recuperarà un altre acte que havia desaparegut amb la crisi, l'espectacle piromusical de Benvinguda als Reis. El pressupost de tots els actes de Nadal, cavalcada i patxatxiu-xiu és el mateix de l'any anterior, 100.000 euros, 44.000 d'aportació municipal i la resta provinent d'espònsors i patrocinadors. Però, segons els organitzadors, el Centre Cultural, el Social i l'Ajuntament s'han ajustat partides internes en benefici de fer una cavalcada més lluïda. De fet, fa dos anys va ser la primera acreditada amb el Pla d'Autoprotecció que fixa la llei catalana. Així, la comitiva reuneix 1.200 persones entre patxes, voluntaris i patxatxiu personal municipal, 12 carrosses, 8 bandes de música, 30 jips i 30 genets amb els seus cavalls. Es repartiran 13.000 quilos de caramels. El patxa Xiu-Xiu encapçala sempre la cavalcada de Reis de Terrassa. L'emissari dels Reis d'Orient portarà ja uns dies a la ciutat des de Sant Esteve, recordant als nens i nenes que han de fer bondat de la bona. Fins al 5 de gener visitarà tots els districtes en 13 actes. Un d'ells, el recuperat Saló Juguem, per recollir les 24.000 cartes que s'han editat perquè les criatures escriguin als Reis. L'última oportunitat serà a la plaça de Torre-sana, on també es farà la proclamació dels guanyadors del 14è concurs de contes per al Xiu-Xiu. En aquesta ocasió s'han escrit unes 300 històries. Substituïm el plàtan per una taronja. I una cavalcada que, com sempre, podran seguir a través d'aquesta casa, de Canal Terrassa Vallès. Diumenge es celebra el tradicional sorteig de Nadal i sembla que l'actual situació econòmica s'ha notat en la venda de butlletes. A Terrassa, els venedors s'han detectat una baixada en les vendes respecte a l'any passat. Tot a punt perquè un any més, el pròxim diumenge, dia 22, se celebri el tradicional sorteig de Nadal de la Loteria Nacional.
En aquesta edició, i seguint la tendència de l'any passat, els venedors detecten una important baixada en les vendes que en alguns casos podria superar el 10% de l'any passat. Si bé en els primers anys de la crisi econòmica el nivell de vendes de loteria es van mantenir, el sorteig de l'any passat va patir una baixada d'entre un 8 i un 10%. Bastant per sota. De moment ara portem la meitat de l'any passat. Ara mateix estem esperant l'última setmana, aviam si recuperem una mica, perquè ara mateix portem la meitat de l'any passat. Bastant menys. Així és com de vegades sí que et demanen més quantitat, notes que venen molt un dècim, no? A vegades, doncs, dona'm aquest, dona'm tres, dona'm... Veus que, avui, que aquest any et demanen molt un, o fins i tot repartits a mitges. Tot i això, es calcula que aquest Nadal cada terrassenc jugarà uns 50 euros de mitjana en la Loteria Nacional, una xifra similar a la de l'any passat. Entre els clients esporàdics i els habituals del sorteig, les supersticions i les motivacions varien segons cada jugador. He vingut expressament a comprar-lo perquè m'havien dit aquí que un que va comprar, doncs mira, l'havia portat sort. Dic, doncs aniré. I he comprat un 6, no un 13. Desde que empezó a ir la crisis se ha ido jugando menos. Antes se jugaba más, por lo menos en mi caso. M'han demanat un 9. No sóc gent supersticiosa. No, vull dir, me l'han demanat i l'he vingut a buscar. No voy a elegir ninguno. El primero que me venga así... También hemos pensado en comprar a medias un número. Pues la verdad que sí, así si nos toca, pues lo repartimos aquí claro. En el trabajo las dos y eso. Y... A lo mejor hay suerte, ¿no? Y toca. L'any passat la Loteria Nacional es va oblidar de Terrassa i només Rubí va esgarrapar una part del tercer premi a Castellà i va caure un bocí d'un cinquè. Tot plegat poc més d'un milió d'euros a la comarca que, com ve sent habitual i també aquest 2013, sigui un premi molt repartit. Més coses, i és que avui s'ha reunit el Consell Universitari de Terrassa, un organisme que treballa per la promoció universitària a la nostra ciutat. Una trobada que enguany ha servit per demanar a l'Estat i també a la Generalitat més polítiques de suport al món universitari. Terrassa reivindica polítiques autonòmiques i estatals de suport a la universitat i a la recerca. Així ho ha reclamat el regidor responsable d'aquest àmbit, Juan Antonio Gallardo, en el marc de la reunió anual del plenari del Consell Universitari de Terrassa. La trobada s'ha celebrat aquest dimecres al Mas Viver de Torrebonica i ha comptat amb la participació de representants de les 5 universitats en presència a la ciutat. En aquest context, Gallardo també ha lamentat la caiguda de les inversions en R+D+I, que ha xifrat en un 20% entre el 2010 i el 2012 a les universitats públiques catalanes. El regidor també ha dit que es tracta d'una tendència contrària al que s'està fent a la Unió Europea i que això provocarà que no es pugui assolir l'objectiu del 3% del Producte Interior Brut en recerca a mig o llarg termini. Davant d'aquests fets ha refermat l'aposta de Terrassa pel coneixement, la innovació, el talent i la recerca científica i ha posat com a exemples el Parc Científic i Tecnològic Orbital 40 i el Pacte per l'Ocupació. D'altra banda, la reunió del Consell Universitari s'ha presentat el resum d'accions del curs passat i les noves propostes. També s'ha fet seguiment del pla de treball. En el torn de reflexions i propostes, els participants han manifestat la voluntat de continuar treballant perquè Terrassa aconsegueixi un creixement econòmic i social basat en el seu potencial de ciutat del coneixement, de talent jove i de capacitat emprenedora. Doncs no deixem encara l'àmbit universitari. I és que la UPC s'ha omplert avui d'avions de paper. L'Associació d'Estudiants Trencalosti ha organitzat un concurs d'aquests aparells. Això sí, tot i ser de paper, els dissenys presentats estan molt aconseguits. La Universitat Politècnica acull el primer concurs d'avions Paper Air Challenger d'aeronaus fetes amb paper, cartró, escuradents, film transparent i cola adhesiva. Es tracta d'una iniciativa de l'Associació d'Estudiants Trencalòstim de l'Escola Superior d'Enginyers. Els avions no poden fer servir gasos i l'èxit del vol ha d'estar basat en el disseny i la construcció de l'aparell. Aquest dimecres a la tarda s'ha celebrat la segona jornada de presentació dels projectes dels 12 equips participants. Els aspirants han hagut de complir alguns requisits previs. Que una setmana abans dels primers vols van entregar un petit formulari amb quatre detalls del disseny i una predicció del pes que els hi passaria a l'avió. Les ha de tenir en compte que no els tenien acabats la majoria, i una predicció de la fletxa que tindria l'ala i una predicció de la distància. Aleshores, si han estat dintre d'un tant per cent d'error d'entre el 10 i el 30%, segons quin paràmetre, això dona més punts per premiar una mica el factor d'enginyeria de preveure què s'ha de fer.
no és un concurs de papiroflèxia i per això els seleccionats han hagut de presentar prèviament els dissenys i superar una prova estructural de càrrega i de pes. L'objectiu és trobar la millor màquina de vol lliure que a uns 3 metres d'alçada arribi el més lluny possible i que sigui estructuralment eficient. El grup Trencalòs, impulsor del Paper Air Challenger, són uns estudiants que van aconseguir el primer vol universitari d'un avió solar no tripulat en tot l'estat, a més d'un notable palmarès en competicions universitàries internacionals. A finals de juny es farà una segona edició del concurs. I marxem ara fins a Sant Cugat. L'alcaldessa ha fet avui un repàs a l'actualitat del municipi vallesà. Mercè Conesa ha parlat dels fets més rellevants de 2013 i també dels projectes de futur a la ciutat en el tradicional esmorzar de Nadal amb la premsa. L'alcaldessa de Sant Cugat, Mercè Conesa, ha valorat el 2013 en un esmorzar amb periodistes santcugatencs i de la resta de la comarca. Conesa s'ha referit a la llei de reforma de l'administració local i ha anunciat que Sant Cugat s'assumirà al front comú de l'Associació Catalana de Municipis per portar-la al Tribunal Constitucional. Nosaltres ens sumarem a aquesta iniciativa perquè creiem que aquesta llei realment ha d'arribar al Constitucional. Si això, i crec que estic convençuda que ho assolirem i la portarem al Constitucional, serà la primera vegada que els municipis es belluguen de diferents colors polítics en contra d'una llei tan agressiva envers els drets de la ciutadania com aquesta. Conesa també ha anunciat que la ciutat disposarà d'aquí a 2 anys d'una central de biomassa a l'entorn de Can Calopa, que treballarà amb llenya de Collserola. La planta funcionarà amb residu forestal o de la poda de Collserola. L'Ajuntament buscarà finançament a la Unió Europea per tirar endavant el projecte. Per poder comptar amb recolzament de fons europeus necessitem que hi apostin empreses, necessitem que generi llocs de treball per persones que tenen dificultat d'inclusió, necessitem que sigui d'economia verda, necessitem diferents institucions al voltant que ho recolzin, com Parc de Collserola, com nosaltres. L'alcaldessa s'ha reunit amb els periodistes locals i de la resta de la comarca en el tradicional esmorzar de Nadal, en què també ha valorat els reptes pendents que té la ciutat en els propers anys. Són imatges de primera hora d'aquesta tarda al carrer del Castell. Un vehicle ha patit un accident quan circulava per aquesta via. De moment es desconeixen les causes que han provocat l'incident. Tot i que el cotxe ha sortit força mal parat, no s'ha hagut de lamentar cap ferit de gravetat. I és que l'ocupant ha pogut sortir pel seu propi peu del cotxe. Fins al lloc dels fets s'ha desplaçat una dotació de bombers que no ha hagut d'intervenir. Fins a la zona també s'han desplaçat diverses dotacions de la policia municipal que també hi han treballat en l'accident. Canviem de tema. Càritas ha atès aquest any 64.000 persones, un 7% més que el 2012. Així ho apunta l'informe presentat per l'entitat, un document que alerta dels problemes de salut física i emocional que pateixen molts dels seus usuaris. Les dificultats per accedir a un habitatge digne afecten la salut física i mental de les persones. Així ho destaca un informe presentat per Càritas. El 70% dels ciutadans atesos a la diòcesi de Barcelona aquest any presenten símptomes de depressió i ansietat. En total s'han atès unes 64.000 persones, l'estat de salut de les quals és molt pitjor que el conjunt de la població de Barcelona. Aquesta relació entre dolentes condicions d'habitatge i mala salut física i mental de les persones, ho sabíem. Teníem aquesta percepció, aquest estudi el que ens dona és la informació prou fefaent, prou constatable i prou científica, com perquè això ja no pugui ser, diguem-ne, deixat de banda. Amb l'actuació de Càritas enfocada a la prevenció d'exclusió residencial durant aquest 2013, 11.000 persones han rebut ajudes econòmiques per pagar l'habitatge. S'han atorgat més de 1.500 places residencials i s'han evitat més de 450 desnonaments. També els expliquem que l'empresa terrassenca Kern Pharma ha organitzat avui una jornada solidària. Al llarg del dia s'han fet diferents accions per tal d'ajudar les persones més necessitades. D'una banda, s'han repartit aliments, uns productes adquirits gràcies al fons de beneficis socials que l'empresa aporta a cada un dels seus treballadors.
A més, el personal ha entregat lots de menjar i de joguines a Creu Roja. També s'ha fet entrega d'un nas solidari de l'ONG Pallapupes. A més, s'ha lliurat un lot de productes de comerç just i dues entrades de cinema per a cada treballador. I com cada dia, temps ara per fer un repàs al més destacat de l'actualitat esportiva. Ho fem, com és habitual, acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Hola, Òscar. Avui em sembla que parlarem de futbol nadalenc. Podríem qualificar-ho amb aquest adjectiu. Tot el que va més enllà de la competició que seguim. Això és. I com cada dimecres ens has preparat el repàs al bàsquet. Sí, bàsquet, handbol, s'ha de repassar una miqueta la resta de l'actualitat poliesportiva del passat cap de setmana. I el que he comentat, iniciatives que són tradicionals quan arriben aquestes festes del Nadal. I és que el municipal, anem a començar parlant de futbol, el municipal de Sant Llorenç acollirà el proper 29 de desembre la primera edició del torneig de l'escola de futbol Manuel Lanzarote. Atlètic, Club de Bilbao i Espanyol són dos dels grans reclams d'aquest certamen on participaran totes les categories del club. Atlètic Club de Bilbao i Real Club Deportiu Espanyol. Aquests són els dos grans reclams del primer torneig a l'escola de futbol Manu Lanzarote, que es disputarà el 29 de desembre al municipal de Sant Llorenç. El club, impulsat pel davanter sabadellenc de l'Espanyol, ha organitzat una competició matinal en la que hi participaran totes les categories de l'entitat. A les 9 del matí, la categoria Benjamí-Prebenjamí s'enfrontarà a un combinat de l'escola de futbol La Fuente, un club d'integració social amb qui l'escola de futbol Manu Lanzarote col·labora. Tot seguit, l'infantil Alaví disputarà un triangular amb dos equips encara per confirmar. A les 12 hi haurà el triangular que enfrontarà les jugadores juvenil i cadet de l'escola de futbol Manuel Lanzarote amb combinats de l'Atlètic i l'Espanyol, dos clubs que tenen els seus primers equips a la Superliga Femenina. Suposarà un repte per a les jugadores terrassenques, però els organitzadors subratllen que el resultat no serà el més important. Per això estem escollint també rivals, no només pel nom que tinguin, sinó que comparteixen amb nosaltres la mateixa filosofia i la mateixa idea del que ha de ser una escola de futbol. Per a nosaltres també és un acte més, és un començament, és la primera edició i també tenim moltes il·lusions posades, no? Perquè creiem que serà un torneig que a poc anirà creixent i la nostra intenció és, com bé diu Edurne, no? Portar equips que apostin per la nostra manera de pensar el futbol, de la formació, i creiem que els equips que vindran seran així. L'escola de futbol Manuel Lanzarote disputa la seva primera temporada. Té unes 40 jugadores en 3 equips, tots a segona divisió catalana. Abans d'aquest torneig, els clubs de futbol de la nostra ciutat disputaran aquest proper cap de setmana l'última jornada de l'any a les diferents categories. I alguns clubs ho fan amb una vessant totalment solidària en aquestes dates tan assenyalades que ja s'apropen. Un d'ells és el Terrassa Futbol Club, que engega la campanya Els Gols per la Il·lusió. Tots els gols que els seus equips de futbol base marquin a l'Estadi Olímpic durant els partits de Lliga de dissabte i de diumenge es convertiran en regals per a Creu Roja Terrassa. El club agarenc, doncs, fa una crida a la ciutadania perquè s'apropi a l'estadi i animin els equips per aconseguir els màxims gols possibles. Parlem ara de bàsquet i concretament de la Copa Catalunya Masculina. En la darrera jornada de l'any, el balanç dels equips terrassencs no ha estat del tot positiva. Només va guanyar el Sant Pere Solmania. Tant l'esfèric com la natació van perdre contra el Reus i el Sant Fruitós, respectivament. La Copa Catalunya Masculina de Bàsquet no reprendrà fins al proper mes de gener. A la darrera jornada de l'any, el balanç dels equips terrassencs va ser d'una victòria i dues derrotes. El grup segon, l'esfèric, tanca el 2013 en última posició, amb un triomf i 12 derrotes. Dissabte, els de Manel Blanco van perdre de 6 punts, 60-66, contra el Reus Ploms, equip que el precedeix a la classificació i que ocupa l'altra plaça de descens. L'esfèric va fer mèrits per guanyar, però el seu joc tan irregular el va acabar condemnant. Després de marxar al descans amb avantatge, 35-28, els visitants van estar més regulars en atac per acabar emportant-se els 2 punts. El pivot de Reus, Xavi Paricio, autor de 26 punts, va ser clau en la victòria del seu equip.
Per la seva banda, el Sant Pere Salmania va derrotar 63-51 al Sant Cugat i va fer un pas important per sortir de la zona perillosa de la classificació. Ara mateix els de Xavi Camacho són 11ens, ocupant llocs de promoció de descens. Mateixa posició a la taula per al Club Natació Terrassa en el grup primer de Copa. L'equip de Vicente Gómez, però, s'acomiada de l'any amb una derrota a la pista del Sant Fruitós per 89-77. I en categoria femenina, la JET no va poder amb el líder, el Valls, una derrota que manté les agarenques en última posició. Més sort va tenir el sènior B, que va imposar-se en el derbi amb el Natació Terrassa en el debut de Jordi Sociats. Cara i creu per als dos equips de la Joventut Esportiva Terrassa en l'últim partit de l'any. El sènior A no abandona l'últim lloc del grup segon de la Copa Catalunya. Diumenge, el conjunt de Pere Sancerni tenia un partit molt complicat davant del líder, el Valls, que es va imposar per 23 punts de diferència, 40-63. Les agarenques tan sols van aguantar el ritme imposat per les visitants durant el primer quart. A partir de llavors, el Valls es va mostrar molt superior, evidenciant la diferència que existeix ara mateix entre totes dues plantilles. La JET no va trobar la fluïdesa en atac necessària per poder fer front al seu rival. Dos punts en tot el tercer període va ser una prova contundent de la poca aportació ofensiva de les locals. Per la seva banda, el sènior B de la JET va aconseguir la segona victòria de la temporada i ho va fer en el derbi contra el Club Natació Terrassa disputat al pavelló del Bonaire per 48-57, aigualint així el debut de Jordi Sociats a la banqueta local. Sociats, que té el repte de redreçar la dinàmica negativa del sènior A femení del natació, intercanvia papers amb Joan Francesc Flumesta, que entrenarà el segon equip masculí. Després d'un primer temps on l'equilibri va ser màxim, empat a 22 al descans, la JET B va començar a encarrilar el triomf en el tercer quart. Les jugadores de Jordi Segura van tenir les idees més clares en atac, un triomf que els dona molta confiança de cara a abandonar els llocs de descens. La JET B és penúltima al grup 1 de la primera catalana, mentre que el natació és 13è en llocs de promoció. Qui tampoc porta una bona dinàmica en les darreres setmanes és l'handbol Terrassa, que ja suma 3 derrotes consecutives. Dissabte, el conjunt de Xavi Font va perdre 33-25 a la pista del Parets, que encara no ha perdut a casa. Un parcial de 3-0 va posar el partit molt coll amunt. Els agarencs, que al descans perdien de 5 gols, 17-12. En la segona meitat, el Terrassa va retallar distàncies, però el Parets va tornar a mostrar una gran solidesa tant en defensa com en atac, deixant sense opcions els de Font. Els agarencs, que diumenge visiten el 6è classificat, a l'Esplugues B, ocupen la 9ª posició a la primera catalana. Feia uns dies els informàvem d'un nou club de pàdel a Terrassa, el Terrassa Club de Pàdel, que està ubicat al polígon de Can Parellada. Dissabte es va fer la inauguració oficial d'aquest centre, que compta amb un total de 9 pistes, 7 dobles i 2 d'individuals. La celebració d'un torneig durant tot el cap de setmana, amb la participació de 150 jugadors i on part de la recaptació anava destinada a la Marató de TV3, va servir per donar a conèixer el club a la ciutat. El mateix alcalde Jordi Ballar, acompanyat pel regidor d'Esports, Alfredo Vega, va ser l'encarregat de fer la inauguració oficial. Terrassa Club de Pàdel, que compta també amb sales d'activitats dirigides, una ludoteca i un restaurant, obre el centre per a tots aquells aficionats al pàdel, tant des de l'àmbit social com aquell molt més competitiu. L'objectiu és inscriure diferents equips la temporada vinent. Doncs imatges d'aquest club, d'aquesta nova oferta esportiva de pàdel, Òscar. Demà tindrem també un ampli ventall d'informació esportiva. Això esperem. Ens retrobem demà, Joan, que vagi bé. Molt bé, vinga, adéu. Aquest dimarts s'ha presentat el llibre Alteracions. Es tracta de l'últim títol publicat per Adrià Pujol. La presentació s'ha fet als Amics de les Arts i ha anat a càrrec de l'escriptor terrassenc Xavier Serraïma. L'obra és un recull de 7 contes breus i una novel·la curta, un volum ple de sentit de l'humor i de sarcasme que ofereix un irònic i mordaç retrat de la societat actual.
Pujol, nascut a Begur el 1974, fa una crítica feroç al món cultural, especialment al món literari barceloní, ple d'endogàmia, diu, i de tractes de favor. Una sàtira molt present en un llibre ple d'enginy. I d'altra banda, l'Ateneu Terrassenc acull aquests dies una nova exposició. Es tracta d'una mostra dedicada al centenari de la flora de Catalunya, del botànic Joan Cadevall. Es podrà veure fins al proper dia 20 de desembre. L'acte de presentació es va fer divendres i va comptar amb tot l'equip organitzador. La flora de Catalunya és l'obra més important publicada per Cadevall, 5 volums on es recull la història de la botànica catalana que es van publicar entre els anys 1913 i 1937. Doncs és tot, nosaltres ho deixem aquí, serà fins demà a la mateixa hora. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i també a la ràdio municipal. A més, ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.